tenim indicis clars de que Maramca està incomplint la seva obligació de fer habitatge protegit en aquesta finca. Em dic Ivan i soc dels últims veïns que resisteixen aquí a la finca del carrer Ramon Turó 153. Després d'haver pagat més de 140.000 euros en lloguer, la propietat ni tan sols em concedeix una reunió per parlar. Maramca va fer un pla de millora urbana on es comprometia a fer 16 habitatges, 10 que ja existien i 6 de nous. Aquests 6 de nous havien de ser protegits. 11 anys després ens preguntem, Maramca, on estan els habitatges protegits? Mirem el cas de l'entresòl. No hi ha cap que sigui de protecció pública. Els nous veïns lloguen el seu pis per un valor molt més alt, fins i tot del que marca l'índex. 1.700 euros per un pis de 50 metres quadrats. Les classes populars del Poble Nou sabem molt bé que marxar del barri és normalment l'única opció per moltes veïnes que no tenen cap altra alternativa davant la mercantilització del dret a l'habitatge. En pràcticament 10 anys hem vist doblar el preu del lloguer a Poble Nou. Tot i que dia a dia l'Ajuntament col·labora amb aquesta venda del nostre barri als millors postors, Poble Nou segueix no estant en venda i els veïns seguim resistint. Això és una frau de la ciutat, el barri i la normativa urbanística. Ens fan fora de casa per saltar-se, possiblement, les lleis i fer un negoci de luxe. Nosaltres, el proper 5 de juny, ho tenim molt clar i serem al costat de l'Ivan i evitarem que es faci efectiu aquest desnonament i defensarem l'habitatge públic.